Què es treballa a cicle mitjà? Els nens i nenes de tercer i quart es barregen en grups. A tercera es treballa amb el Lego Widow. A tercer B estan fent robòtica i programació. A quart A estan fent pintures. A quart B estan fent arts and crafts. A la classe de plàstica estan fent experiments amb purpurina. A la classe de religió estan fent un experiment amb ossos.